Benvingudes i benvinguts a l'Ebre Notícies. Un accident mortal a Amposta, l'ampliació del polígon de Gandesa, la creació d'una nova associació antitaurina a Amposta i el programa de les festes de la Cinta de Tortosa són les notícies més destacades d'aquest dimarts 20 d'agost. Dimarts negre a les carreteres ebrenques, un accident a l'AP7 al terme d'Amposta entre un turisme i un autobús ha deixat un mort i 9 ferits i una col·lisió entre dos turismes a la C12 al terme d'Aldover ha acabat en 2 ferits lleus. Carles Luz, durant una entrevista a Canal Terres de l'Ebre, ha explicat que el polígon industrial de Gandesa està pràcticament ple i s'estudia la seva ampliació. També ha posat punt final a la polèmica sobre el pacte d'Esquerra al Consell Comarcal de la Terra Alta i allarga la mà a col·laborar amb la nova presidenta. L'oferta musical de les festes de la Cinta de Tortosa és el plat fort de la programació. Enguany destaquen els concerts de Sense Sal, Buhos i Joan Rovira. Vint equips d'arreu del territori i el País Valencià van participar al torneig 3x3 de bàsquet d'Amposta, una edició especial que ha commemorat els 70 anys del Club de Bàsquet d'Amposta. L'exconcursant de La Voz, Keila García, ha ofert el concert que ha tancat les festes majors d'Amposta. Més de 1.500 assistents es van quedar sense alè escoltant la seva veu. Un mort i 10 ferits lleus en un xoc frontal entre un turisme i un autocar a l'AP7 a l'altura d'Amposta, en sentit sud. L'accident s'ha produït a les 4:30 de la matinada i tot apuntaria que el turisme, de matrícula francesa, circulava en contradirecció. El conductor del turisme implicat en el xoc frontal, que ha mort en el moment de l'accident, estava en contradirecció. El que no se sap encara és si el vehicle estava circulant en direcció contrària o si circulant correctament hauria tingut algun problema que l'hagués fet quedar encarat en sentit contrari, ocasionant així el xoc frontal amb l'autocar, on han resultat ferides de diversa consideració 9 persones. Alguns passatgers han estat hospitalitzats a l'Hospital Verge de la Cinta de Tortosa i altres a l'Hospital Comarcal d'Amposta. La majoria han rebut l'alta durant el mateix matí. El fet que el bus s'hagi mantingut de peu ha evitat un final més tràgic. Ha tingut una maniobra evasiva molt correcta i ha pogut mantenir-se les quatre rodes a terra i per sol no hi ha cap problema. L'accident ha sigut sentit sud, ha travessat la mitjana i ha quedat una miqueta ocupant el carro sentit nord. El xoc s'ha produït al quilòmetre 328 de l'AP7, a l'altura d'Amposta. El bus de la companyia Alsa, on viatjaven 32 persones, anava direcció Marbella, en un bus línia que havia sortit des de Barcelona. Pel que fa al cotxe, era un BMW d'alta gamma i de matrícula francesa, on viatjava un únic ocupant que ha perdut la vida. L'avís de l'accident s'ha rebut a les 4:25 del matí i s'han activat 14 patrulles dels Mossos d'Esquadra, 8 dotacions dels bombers de la Generalitat, 4 dotacions del SEM i Servei del Suport Psicològic del Sistema d'Emergències Mèdiques. L'autopista ha quedat tallada en ambdós sentits. A 3:15 s'ha reobert el sentit sud i sobre les 12 del migdia ja se podia circular amb normalitat. Amb aquesta víctima mortal són 110 les persones que han perdut la vida aquest any a la xarxa interurbana de Catalunya. I a la carretera C12 al terme d'Aldover hi ha hagut un xoc frontal el dimarts al matí. A les 9 els bombers de la Generalitat han rebut l'alerta de l'accident. Dos vehicles han col·lisionat frontalment en el punt quilomètric 24, deixant dos ferits lleus que han deixat dos ferits lleus que han estat traslladats a l'Hospital Verge de la Cinta. Fins al lloc dels fets també s'hi han desplaçat 3 ambulàncies del Servei d'Emergències i dotacions dels Mossos d'Esquadra.
Les obres de la variant de Gandesa han començat, però a més, l'alcalde del municipi, Carles Luz, ha desvetllat que el polígon té pràcticament la totalitat de parcel·les exaurides i que s'està treballant en una ampliació. Per una altra banda, en quant a dinamització turística, Luz ha explicat els plans de futur del jaciment del Coll de Mora. Després de l'estira i arronsa entre Junts i Esquerra al Consell Comarcal de la Terra Alta, el portaveu de Junts i expresident Carles Luz ha deixat clar que respecta la decisió sobre els sous dels consellers, però continua estranyant-se pel pacte d'Esquerra amb els mateixos socialistes que, tot i estar sota les sigles dubte, no deixen de ser els que volien marxar de Catalunya. Està en contra del procés i per això va mostrar públicament el marxar de Catalunya. Clar, això més el Partit Socialista me xocava de que Esquerra Republicana escull un soci de govern que del tot no és en les directrius que se marquen. No? De fet, Luz es mostra disposat a col·laborar amb la nova presidenta del Consell Comarcal, Neus Sant Romà, amb qui també espera una reunió entre presidenta i alcalde per tractar temes d'importància per al bon funcionament del municipi, però també de la comarca. Des de Junts, l'únic que volem és que la comarca de la Terra Alta tiri endavant, poguéssim lluitar conjuntament en el tema del despoblament, poguéssim generar actius a nivell de comarca i tot allò que durant aquests anys s'ha fet i avui podem gaudir i lluir d'una comarca que té futur, jo em penso que el que hem de fer és anar junts. I a partir d'aquí, mà estesa. Entre els problemes històrics a Gandesa estava la circunvalació de la C-43 per tal de poder desviar els vehicles pesants directament al polígon i evitar el centre urbà, amb unes obres ja iniciades i previstes per acabar la primera fase al febrer, amb l'enllaç amb el nord del polígon encara pendent del Ministeri. La Nacional 420 depèn més del Ministeri, però tot i en això estem treballant conjuntament perquè ells poden fer el que és la rotonda i demés i el que és l'accés al polígon, disposés és un tema d'incasol. A més, el polígon de Gandesa ja té la primera fase exaurida i la segona disposa d'un parell de parcel·les de les quals s'està parlant amb empreses per instal·lar-s'hi mentre treballen en una futura ampliació. Tenim tres inversors que volen invertir al polígon industrial, cosa que estem treballant, encara no es pot dir res, però ja estem treballant perquè això sigui una realitat i estem treballant en Incasol per ampliar el polígon industrial de Gandesa. Un altre motor econòmic de Gandesa i la comarca, el turisme, s'ha expandit en els últims anys des de la posada al dia de l'oficina de turisme, ara inclosa dins la xarxa de centres de turisme de Catalunya. I aquesta oficina ens ha permès fer totes aquestes rutes, les rutes del casc urbà, com estàs parlant, del casc antic, no?, que està vinculat amb el casament reial, totes les rutes de conèixer tot el que és el nostre patrimoni com a celler modernista de la cooperativa, tastos de vins i demés, i també el jaciment del Coll del Moro, que és un dels potencials creixents que avui té Gandesa i que jo diria i m'atreviria a dir que té el país, perquè trobar un jaciment com el que s'ha trobat en unes parets de més de 2 metres d'alçada, no hi ha cap jaciment íber en tota Catalunya que tingui aquesta alçada. El jaciment del Coll de Moro, assegura Luz, té un potencial que pròximament es podrà dinamitzar. Es dona a conèixer la imatge del cartell de les festes de la Cinta i el seu programa amb activitats tradicionals, religioses i musicals. Alguns dels actes que més destaquen són els concerts, amb l'actuació de Joan Rovira, Sense Sal i Búhos, i com és tradicional, el concert dels Quicos, que tancarà els dies festius. El folklore, la gresca i el parc són tres elements que no poden faltar a les festes de la Cinta. Marta Llambric, la dissenyadora del cartell de les festes d'estany, ho té molt clar i ho ha volgut plasmar en una imatge que representa la diversitat festiva de la ciutat. La parella de capgrossos, de nanos que tenim més tradicionals, però també situat dintre de l'espai del parc, que és un dels espais que tenim més centrals de la festa, i després donant-los aquesta imatge més fresca, més ballant, del que sona el nostre folklore més popular, i poder també explicar que les festes són això, són la part més tradicional de folklore, però també la part de xalar i de passar-se-ho bé. Els artistes que visitaran la ciutat i emplenaran el parc de gom a gom seran Joan Rovira, Sense Sal i Búhos. I com és tradicional, Quico el Celio, el Noi i el Mut de Ferreria seran els encarregats de tancar les festes de la Cinta i s'espera que hi hagi algunes cares conegudes com a convidats durant el concert. Durant les festes es retrà homenatge a dues entitats esportives de la ciutat. La bandera del municipi s'ha confiat al Club Bàsquet Cantaires en honor al seu 50è aniversari i el Club de Rem serà homenatjat amb la inauguració d'un monument commemoratiu a l'antic club. El programa està format per activitats molt variades per poder fer partícip de les festes a tothom. En unes festes transversals per a tots els públics i sobretot populars i gratuïtes. Això és una de les coses que penso que hem de treure pit, n'hem de fer bandera i que és la base de qualsevol aportació i millora.
El cap de setmana anterior tindran lloc algunes activitats prèvies a les festes. El 24 d'agost es presentaran les pubilles i pubilletes i serà l'acte del pregó a càrrec de Manolo Cardona, president de l'Associació de Veïns de Santa Clara. La ciutat li havia de fer este reconeixement molt merescut després de 30 anys al capdavant d'una associació i d'uns moments molt, molt complexos i a més treballant sempre de forma generosa i amb tota la voluntat per tal de tirar endavant el barri i sobretot ajudar també a tirar endavant la ciutat. El mateix dissabte serà la presentació de les colles que participen en el circuit de penyes. Els més de 1.100 inscrits podran finalitzar la nit al Festival Ebre Músic amb concerts en directe d'artistes ebrencs i amb roba estesa com a grup convidat. L'agenda de l'agost ve marcada per les festes majors que se celebren arreu dels 52 municipis ebrencs. I la Sénia les ha començat des del divendres passat. Del 17 al 26 d'agost, els veïns i veïnes de la localitat poden gaudir d'activitats per a tots els gustos i edats, com la cercavila infantil, el campionat de bòlit o les curses de burros. Confeti, colors, música i molta gent als carrers. Aquesta és la senyal de que un poble comença les seves festes majors. I és que la Sénia del 17 fins al 26 d'agost celebrarà les seves festes populars amb una agenda carregada d'actes tradicionals per a totes les edats. En concret, en són 32. Són unes festes molt carregades d'actes i ja de bon matí ja comencem en este i ja no pararem hasta final de festes. Nosaltres sempre ho diem, que el programa de festes de la Sénia està dedicat a tothom, és molt transversal, és molt divers. Els menuts, per exemple, enguany ho estava contant, exclusius per a ells hi ha 25 actes en totes les festes. Dels 132 que tenim crec que està molt bé. Cercaviles, exposicions, missa, tallers, actes taurins, concert de banda, tornejos, corregudes de burros i cavalls. Són algunes de les propostes. Que seran, a part de les novetats, hi ha tot el reste d'actes, tant esportius com infantils, com culturals, balls, concerts, carrosses, correfocs, de tot. Tenim de tot i molt bo. I un dels concursos més curiosos és el campionat de bòlit per adults i infants. L'habilitat és com tot, és la pràctica. Ja sabeu que el bòlit és com un bolígrafo en dos puntes, una a cada costat. I llavors el que s'intenta és pegar-li una punta, una mica d'efecte en la pala, perquè el bòlit bote. I quan el bòlit està a l'aire és quan és el moment de pegar-li palada i allunyar-lo el màxim possible. Postes. Tot i que els veïns i veïnes de la Sénia han passat el primer cap de setmana, encara els queden 6 dies plens d'actes populars de les seves festes majors. Tots som poble, la nova associació d'Amposta que vol reduir els actes taurins al municipi i eliminar el bou envolat i capllaçat. Tots som poble. Així s'anomena la nova associació d'Amposta que vol treballar perquè se redueixin el nombre d'actes taurins a la ciutat i s'elimini el bou envolat i el bou capllaçat. Asseguren que la diversió no justifica el patiment animal i diuen que pretenen que l'Ajuntament deixi de promoure aquest tipus d'actes i també de finançar-los. Tot i que són conscients, expliquen que de moment no se poden prohibir perquè la legislació ho permet. Nosaltres no pensem que això pot ser d'avui per demà. És a dir, aquí pot hi haure una transició, però de la mateixa manera que jo quan era jove al poble d'Amposta només se feien bous a la plaça i res més, no se feien bous envolats ni res, i de llavors aquí hi ha hagut un increment, pot hi haure un decreixement d'aquests actes. Vull dir, s'han anat important actes taurins que no en són propis, n'hi ha que no tenen ni nom, és a dir, l'encierro és una cosa que es fa a Navarra, no se fa aquí, no? I els bous envolats, jo recordo que quan jo era jove se'n va fer un excepcionalment al Grau, però al poble d'Amposta no se n'havia fet mai cap. Des de l'associació expliquen que estan escrivint un conte i que de moment faran pedagogia als més petits. La nostra feina ara en aquest moment és començar a crear debat i crear consciència i això ho volem portar bàsicament a les escoles, als instituts. Volem que la gent més jove, la gent menuda, que d'entrada els xiquets ja tenen una empatia natural en els animals, ells ja estan per aquestes coses, el que passa és que aquí, com que de menuts ja se'ls porta a la festa dels bous, ja se'ls hi fa viure, com que és un fet natural, pues això fa que els xiquets vagin una mica en contra dels seus sentiments. Expliquen que no volen enfrontaments i que actuaran de manera molt pacífica. De fet, asseguren que s'han donat a conèixer un cop han acabat les festes majors per evitar situacions tenses. A continuació, repassem altres notícies de la jornada en un format més breu.
Els alcaldes i alcaldesses i electes contra el macroevocador de Riba-roja emeten un comunicat manifestant el desacord en les últimes mesures i inspeccions que permeten tirar endavant amb la construcció. Els alcaldes s'aferren al contenciós administratiu presentat per aturar un projecte que qualifiquen de barbaritat. Rescatades diverses persones atrapades per les pluges en tres vehicles a Benicarló. La forta tromba d'aigua ha sorprès el litoral nord de la província de Castelló i els bombers han rescatat tres persones que havien quedat atrapades als seus vehicles. Mort Toni Espinós, trompetista i un dels fundadors de l'orquestra Cimarrón després d'una llarga malaltia per la qual va haver de deixar els escenaris. L'orquestra es va fundar fa més de 40 anys i porta al seu darrere més de 5.000 actuacions i milers de quilòmetres per tota la península. La fàbrica d'Ercros a Tortosa redueix un 20% les emissions del 2018 respecte a la mitjana dels últims 5 anys i un 9% respecte a l'any anterior. L'índex mesura les substàncies emeses a l'aire i a l'aigua, així com els residus generats. L'Espai de la Jota prepara activitats de la cultura d'arrel en el pròleg de les festes de la Cinta. Josep Maria Echevarria impartirà una lliçó magistral sobre l'origen de la Jota el dimarts 27 d'agost. El dijous tindrà lloc la presentació del llibre El cant de les plantes del taller de cant popular del Museu de la Pauma. El microcrèdit que la Sònia va concedir al Marc va ajudar a donar llum verda a la seva botiga, que s'il·lumina amb l'energia verda que produeix el projecte de l'Eva. Tot i que per energia, la de la Laura, que ensenya al Lluís que les nostres accions generen un efecte positiu en les persones. I això és el que ens fa diferents. CaixaBank. Escoltar. Parlar. Fer. Banca socialment responsable. Una vintena d'equips d'arreu del territori i el País Valencià es van donar cita al 3x3 de bàsquet Amposta, una edició especial, ja que enguany es commemoren els 70 anys del club de bàsquet, motiu pel qual el torneig tindrà per nom Pedro Torres, un dels fundadors de l'entitat. Un 18 d'agost, però de 1949, es disputava el primer partit del Club Bàsquet Amposta. 70 anys després, i per commemorar aquest aniversari de l'entitat, el torneig 3x3 es va organitzar el mateix dia, dècades després. És un any de records i durant la temporada s'han organitzat diverses activitats per celebrar l'efemèride. Una d'elles és que des d'aquest any el torneig passa a dir-se Pedro Torres en honor a un dels fundadors del Club Bàsquet Amposta. A més, ha tingut lloc en un altre escenari fent una guinyada als orígens. Les últimes 13 o 14 edicions s'ha fet dintre del pavelló, però enguany, degut a les obres d'arretjament del terra i estan ficant el parquet, vam tornar una miqueta als inicis en aquestes pistes poliesportives exteriors, callejeres, que diem nosaltres, aquí al costat del Miquel Granell. I bueno, gràcies també a l'ajut de l'Ajuntament, que han fet una miqueta d'arretjament, pintar les pistes, impiar-les i una miqueta, com veu, tot el muntatge de carpes i megafonia, doncs, bueno, enguany portem a càrrec aquesta edició. Hi van participar una vintena d'equips de les Terres de l'Ebre i del País Valencià amb una seixantena de jugadors i jugadores. I entre els actes de celebració del 70 aniversari, el proper 31 d'agost es jugarà un triangular entre els equips sèniors del Club Ampostí, l'equip de Lliga Eva del Salou i els del LEB del Tau de Castelló. I ara repassem les altres novetats esportives en un format més breu. El pilot jerusalenc Jeremy Alcoba tornarà a córrer al Mundial de Moto3. Serà per segon cop i el Gran Premi de Gran Bretanya, que es disputa del 23 al 25 d'agost al circuit de Silverstone amb el team Comerlink. Repeteix substituint el lesionat Gabriel Rodrigo i suposa un pas més per donar el salt a Moto3 la propera temporada. Paral·lelament, Alcoba lidera la classificació del Mundial Júnior de Moto3 amb el team Laglisse. L'ulldeconenc Aleix García va tornar a la disciplina del Manchester City després de la seva cessió al Girona, amb el qual ha jugat les dues últimes temporades a primera divisió. El futbolista es troba realitzant la pretemporada amb el conjunt que dirigeix Pep Guardiola, participant en la gira asiàtica que ha efectuat el campió de la Premier League, però segueix sense conèixer quin serà el seu futur i encara que podria anar de nou cedit, el seu destí segueix sent una incògnita. La remera ampostina Aina Cid participarà amb la selecció espanyola al Campionat del Món del Rem, que tindrà lloc del 25 d'agost a l'1 de setembre a Ochsenstein, Àustria. Cid formarà bot amb Virginia Díez en 2 sense timoner, categoria amb molta rivalitat per les 11 places que donen el bitllet a Tòquio 2020. Els tortosins Pau Vela i Xavi Vela competiran amb la selecció brasilera en 2 sense timoner. Que què és això que hi ha aquí? És clar.
Mai no t'hi havies fixat. Deu ser per aquesta gent que tapa els nens i abaixa la calefacció. O que li encanta heretar roba. Que sempre espera que el rentaplats estigui ple per posar-lo en marxa. Gent que disposa de quilòmetres d'autonomia omplint el dipòsit per gairebé la meitat de preu. Tu no ets pas així, oi? O sí? Ets de Repsol Autogàs més del que et penses. La cantant ampostina Keila García ha tancat aquest diumenge 18 d'agost les festes majors d'enguany d'Amposta amb un concert gratuït a la plaça de l'Ajuntament. La cantant és coneguda pel seu pas al concurs de Tresmedia La Voz. Molt bones, unes sensacions molt bones, no m'esperava tanta gent i que la gent respongués a cada cançó, bueno, ha sigut brutal, ha sigut una sensació magnífica. Amb aquesta sensació es va quedar la cantautora ampostina Keila García després de fer el concert que va tancar les festes majors d'Amposta, tot un espectacle de versions de cançons conegudes. El grup va donar la seva essència a cada adaptació, donant una pista de com serà el seu primer disc, que esperen que surti a la llum d'aquí poc. Keila és coneguda pel seu pas al concurs de Tresmedia La Voz i va voler fer una petita referència a aquesta experiència. Sí, potser la que tinc més especial carinyo és la de Luche Gigantes, ja que potser és la cançó que me van eliminar a lo que és el programa i potser la cançó que m'ha donat oportunitats en aquest sentit. Vam contractar-la bàsicament quan va entrar a La Voz, perquè ja quan va fer les audicions a cegues ja ens vam interessar per ella, ens vam reunir amb ella, vam tancar l'actuació d'avui en secret, perquè no podíem desvetllar fins que vam poder desvetllar, i ens hem vist desbordats de gent. La plaça de l'Ajuntament, jo crec que no l'havíem vist mai tan plena. Més de 1.500 persones van omplir la plaça de l'Ajuntament. De fet, no és l'última actuació que oferiran. Ja estan tancant dates. Jo espero que no sigui l'últim concert que fessin, perquè ja no per l'èxit d'avui, que ho és, i a més ho mereixen, crec jo, perquè a més jo crec que ben bé tots són músics d'Amposta i és d'aquestes coses que ens agrada fer cantera també a nosaltres, no? Però és una persona encantadora, Keila, i té una veu meravellosa. De moment, la veu de Keila García només es pot escoltar a través del seu canal de YouTube. I fins aquí l'Ebre Notícies. Gràcies per la seva confiança i fins demà.